bon dia. Hola, què tal? Bueno, no és la millor il·luminació, no és el millor fons. Estic literalment asseguda en terra, ¿vale? Però, bueno, feia molt de temps que no vos feia vídeo així i volia explicar-vos una mica, bueno, pues este notición que veieu al títol, que és que he gravat un programa de literatura per a 3Cat. Com és esto? Vos poso en context, ¿vale? Perquè vull ser ràpida, m'he currat este vídeo un muntó. Per mi serà com un àlbum de records d'esta experiència tan xula que ha sigut gravar el programa. Bàsicament, un programa de literatura catalana. Cada episodi són episodis molt curtets, molt xulos, per cert. Cada episodi és un autor i la seva obra. Els teniu al Supercampus de 3Cat, que és una plataforma que tenen a la part infantil i juvenil amb vídeos i programes i un munt de contingut com que diguem que està organitzat per les matèries del col·le, o sigui, una mica seguint el currículum escolar. Hi ha matemàtiques, història i jo estic en literatura catalana. Què dir-vos? Estic molt contenta, però jo sobretot em quede amb l'experiència que va ser fer-ho, o sigui, va ser xulíssima. Vaig descobrir moltíssims autors que no coneixia, l'obra i la vida sobretot d'autors que sí que coneixia però que no tenia ubicats. Vaig conèixer un muntó de llocs de Barcelona, de Catalunya, que tampoc coneixia i que estan lligats amb la nostra literatura, que també és molt guai. I sobretot vaig aprendre molt també de com es fa un programa per dins a nivell tècnic, a nivell de guió, a nivell de llenguatge, també superguai, i sobretot vaig estar amb un equip xulíssim de professionals que em van fer com un ambient superagradable i superacollidor i la veritat és que m'ho vaig passar superbé. Este vídeo és precisament això, vos volia contar com ha sigut aquesta experiència, així que vos he fet com un vlog, val? Vos ho he partit en un dia en plató i en un dia en exterior, perquè cada episodi és com que té part en plató i part en diferents localitzacions. Aleshores, bueno, espero que us agrade. I, bueno, primer, ja us he dit que l'equip va ser molt xulo, així que primer vos vull presentar una mica a l'equip. Irina, de l'1 al 10, quanta gana tens? Irina era la directora i era una crac. Em va ajudar moltíssim amb les seues indicacions i crec que ens vam entendre superbé. Un 9. Ell és David, sonidista. Em donava el pitjor moment del dia, que era llevar-me l'esparadrap del micro. Jo crec que exagera. No exagera. A veure, és esparadrap mèdic. Apreta't el micro, sisplau. Un 0? Andrea era maquillatge i perruqueria i ella sí que em donava el millor moment del dia, que era el massatge premaquillatge. Us deixo una estona perquè vos relaxeu vosaltres també. Se m'està amagant? Andreu i Aleix, realitzador i DOP, o director de fotografia. Sempre anaven buscant plànols per molt impossibles o espectaculars que foren. Una mica més! Acció! La cobertura! Marta, producció. Ella era l'encarregada del nostre menjar, del nostre transport i, literalment, de tot el que era necessari però que no eixia en càmera. Ja. I per últim, Andreu, gaffer. Estamos blogueando aquí. Tot i que jo li deia Andreu Llums. Bon dia! 1, 2 i 3. Vale, això és un vlog d'un dia gravant en plató. El dia plató començava amb maquillatge. Andrea muntava tot el seu set de maquillatge. Després feien vestuari i el pentinat que tocara. Andrea és una persona superenèrgica i sempre venia cantant alguna cançó que se m'apegava durant tot el dia. Això també vaig intentar que se m'apegara, però nada, jo sigo igual de arrítmica. Després de tot això, microfonàvem amb David i mentrestant havien muntat ja tot el set de càmeres, llums i tal. De fet, vos vaig ensenyar. Hi havia molts llibres de tots els autors dels que parlem al programa i aquestes són les meues vistes quan ja m'asseia al meu lloc per a començar a gravar. Ara farem un break. Que no toca la meva.
Com una princesa, Com no em podia atacar ni el maquillatge ni el vestuari que havíem de gastar, Andrea em va donar una palleta de metall que em netejava cada vegada que jo havia de beure qualsevol líquid. Bé, continuem amb el rodatge. Acció. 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 Vens de frontal, vas aquí i acabes a dalt. Sobretot a les novel·les. Que soy yo. Ara s'hem canviat per a anar a dinar. Som-hi! Irina, de l'1 al 10, quanta gana tens? Un 9! Un 0? He menjat croissanets. De dinar. Sortiré aquí molt bon. Què passa, Marta? Estoy comenzando a suar. Esto es crítico para maquillaje, así que me vinc El aire. al aire acondicionado. De l'1 al 10, com de feliç eres? També a Santiago Rossinyol. Molt bé, anem. I anem al 3. El màster és el por si acá, la red salvavidas. Que heavy, o sigui... Així d'endreçat hem deixat tot. I fins així el dia de plató. L'últim dia, a més, vam haver de replegar tot el set perquè ja se n'anàvem. Estan buscant taxi. Que comencem a la plaça del Diamant. Endevineu a què anem a fer? Allà arriba la primera. Bueno, se'm va oblidar continuar gravant, així que no hi ha behind the scenes en la gravació de Mercè Rodoreda a la plaça del Diamant. Sí que és de veres que gravant en exteriors és més caòtic perquè hi ha moltes coses que no controles, com que hi ha gent, soroll, etc, etc. Però bueno, aprofite perquè així vos ensenye pues, com ha quedat, perquè realment no vos ho havia ensenyat, això és el Supercampus, i res, perquè veieu pues, com va quedar gravant a la plaça del Diamant. Jo estic molt contenta, és molt guai. I res, torne a dir-vos que aneu a veure els episodis perquè són molt guais. Vale, ara estem esperant un taxi que ens donarà la següent localització, que pense que és el Pedralbes, no sé si és un monestir, pense que sí, per a fer el següent capítol, perquè el de Mercè Rodoreda en la plaça del Diamant està xic. Sí. Es privado. Som-hi! Cambio de vestuario. Look 2. I bueno, crec que ja se'n feu una idea de com era un dia de gravació. Eren dies molt intensos perquè al final són 18 capítols que teniu al Supercampus i anàvem amb més d'un episodi per dia. La veritat és que hem gravat en localitzacions superxules. Hem anat al forn de la família Foix, al parc de la Ciutadella, als carrers del Born, i m'han descobert com localitzacions i ubicacions en esta ciutat on he començat a viure fa poc que estan vinculades a la literatura i als nostres autors i, jolín, ha sigut també una experiència superenriquidora per a mi. Si no arranca el cotxe, ja no aviseu. I bueno, pues, fins així este vlog, espero que vos hagi agradat. Ja us dic, o sigui, jo quan grave vlogs m'agrada molt fer-los perquè em serveix com a si foren un àlbum de records que anys més tard jo tornaré a mirar i me'n recordaré d'esta experiència molt xula. Ja us dic, o sigui, és que
Per exemple, he redescobert molt a Rodoreda i a la vida que tenia i el per què va estar en exili i per què escrivia el que escrivia. No sé, ha sigut molt guai, espero que us hagi agradat el vídeo. Espero que veieu el programa, ni que siga per curiositat. I sobretot, professors de valencià que me seguiu. Crec que és una eina molt xula, en sèrio, i que és una cosa que a mi m'haguera agradat tindre quan estava a l'institut, ni que siga per repassar, per tindre algo que me desperte un interès que de vegades amb tota la voragina de les classes i els exàmens i tal, com a que sí que és de veres que jo realment estudiava literatura però me la memoritzava i ja està, no m'interessava per si realment m'agradava Rodoreda o si realment m'agradava Montserrat Roig, tot i que Montserrat Roig és com supericono per a mi, però no passa nada. Aleshores això, crec que és un programa molt xulo que té una raó de ser i bueno, nada, que ens veiem a la pròxima, ara ja continuaré parlant de llibres així, lo prometo. I bueno, podeu posar-me també en comentaris, no sé, què vos ha paregut. Comentamos. Estàs gravant? Sí. Això és molt bo. Que la gravi com? Que la gravis quan critica la gent, perquè això segur que no ho munta en el seu blog, però la tia no para de dir-nos viejos a tots.